Bon dia, poble. Vídeo. Breu currículas. Sobre escombraries i deixalleries. Mentre jo tinc que pagar 240 euros l'any perquè em recullin la brossa, mentre jo tinc que demanar dia i hora a la deixalleria perquè em vinguin a buscar trastos, mentre jo tinc que pagar a la deixalleria segons quins productes porto, pagar, mentre passa tot això, altres, els que tenen sou, seguretat social, sostre, aigua, llum, serveis, escoles, menjadors gratis, ens tiren la merda al carrer. I en aquests no se'ls multa. Per què? Els que paguem sempre som nosaltres, els blanquets. Sempre a pagar nosaltres, a recollir nosaltres, a portar-nos bé nosaltres, a fer les lleis a complir. Els altres no. Tenen impunitat absoluta. Això em recorda els segles XVI, XVII i XVIII, quan hi havia patent de cors. Robaven, violaven, mataven. Avui passa igual. Roben, ens violen les dones, ens maten, roben a les iaies. És el mateix. Hem tornat 500 anys enrere. No ens donem compte? Per això sí, anirem a votar i blanquejar el 78. Que sí? Deixeu d'anar a votar, som normals. Estic rodejat de gent subnormal. Visca Catalunya Lliure.